El mercat s'ha tancat per incorporar futbolistes que tinguin contracte en vigor amb el seu equip, però sí que es poden fitxar jugadors que estiguin a l'atur. Per això, avui encara hem vist a Javi Recio i a Maita Molango enganxats al telèfon mòbil. El director esportiu i el consell delegat fan feina per fer un sisè fitxatge. El Mallorca cerca més gol. El club rastreja el mercat a la recerca d'un davanter que hagi rescindit contracte amb el seu equip i que, per tant, estigui a l'atur. I com heu vist a les imatges, qui avui era a Son Bibiloni és el president del Mallorca. Andy Colberg va arribar ahir a l'illa i aquest dematí ha presenciat l'entrenament al costat de Graeme Lesox, membre també del Consell d'Administració. Colberg presidirà la llotja de Son Moix diumenge el partit contra l'Ontinyent. Un partit, per cert, que no podrà jugar finalment Marc Pedraza. El comitè de competició ha desestimat el recurs que va presentar el Mallorca per retirar la segona targeta groga que va veure el català contra l'Atlético Saguntino. Qui en principi no tindrà problemes per jugar és Salva Ruiz, tot i que avui ha patit una estrabada muscular i s'ha retirat de l'entrenament.